Molt bé, bon vespre a tothom. Si us sembla, anem a començar aquesta sessió plenària ordinària del dia d'avui, del corresponent al mes de gener. I el primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació, si s'escau, de les actes dels plens del 26 de novembre, 20 de desembre i l'extraordinari del 21 de gener. Estan d'acord? Per tant, les donem per aprovades. El següent punt de l'ordre del dia seria donar compte de les resolucions adoptades per l'alcaldia des del passat 15 de desembre del 2018 fins al 19 de gener d'enguany. Alguna consideració? Per tant, en donem compte. El tercer punt d'aquest ordre del dia seria donar compte de la sentència 636/2018 de 20 de juliol del 2018 dictada per la Sala del Contenciós Administratiu secció 5a del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. D'acord? El següent punt seria un acte de fe. Aprovar amb efectes 1 de gener del 2018 les dades de la revisió del padró municipal d'habitants de Banyoles de 19.615 habitants. Dic un acte de fe perquè no els podrem comptar si són 15, 14, 13 o 12. Estarien d'acord? 19.615 habitants. 1 de gener del 2018. No sempre s'aprova el padró amb un any d'antelació. D'acord? Doncs queda aprovat. Per tant, ara sí que som 19.615. O érems, de gener del 2018. El següent punt és l'aprovació, jo diria que potser no és aquest el concepte, de l'aprovació d'informar favorablement les tarifes del servei de taxi del municipi de Banyoles, que suposa un increment d'un 2,3%, encara que el següent detall. Senyor secretari, si vol llegir la proposta, d'acord. Bon vespre. Es proposa concretament informar favorablement les tarifes del taxi del servei de taxi del municipi de Banyoles, que suposen un increment del 2,3%, d'acord amb el següent detall que figura: la baixada de bandera 5,80, per quilòmetre recorregut 0,65, hora d'espera 17,10, mínim de percepció 5,80, la tarifa 1, baixada de bandera 9,19, quilòmetre recorregut 0,65, hora d'espera 17,10, mínim de percepció 9,19, i els suplements, avís telefònic 1,20, accés d'equipatge 0,97, animals domèstics 0,95 i serveis especials, percepció mínima 2 hores 42,19. Segon, trametre l'expedient complet juntament amb l'informe del ple a la Comissió de Preus de Catalunya per a l'autorització de les tarifes indicades, i en tercer lloc, traslladar aquest acord al sol·licitant i als titulars de les llicències de taxi de Banyoles. Val a dir que la tarifa màxima aprovada per la Generalitat és el 2,5%, per tant està per sota la tarifa que va aprovar la Generalitat, i en tot cas aquí només informem, i és la Comissió de Preus en tot cas qui acaba aprovant les tarifes, i això es fa a petició dels taxis de Banyoles. Alguna consideració? Sí, senyor Luengo. Sí, no, nosaltres aprovarem sense cap mena de problema el tema, però sí que, aprofitant que parlem dels taxis, en aquests últims dies ha sorgit el problema del taxisme, dels taxis i dels VTCs, i ens agradaria saber si hi haurà alguna mesura a nivell comarcal o a nivell provincial de regulació d'aquestes empreses o aquests maneres de funcionar, bàsicament perquè ja han anunciat que si abandonen Barcelona se n'aniran a la Costa Brava, i per tant ens tocarà també el rebre a nosaltres. Si toca la Costa Brava, a nosaltres directament no ens tocarà, però sí que és cert que no puc dir-li la regulació. També està previst que demà el govern, precisament en Consell Executiu, aproviessin el decret, que m'imagino que hauria de ser convalidat, i la veritat és que en aquest moment qui li parla desconeix absolutament aquest tema. No, en tot cas m'imagino que depèn com tot acabi, veurem si el decret també només és d'un àmbit de regulació de l'àmbit només de la ciutat de Barcelona o també té l'àmbit del país. Això també s'haurà de veure com es regula el decret. En tot cas, quan s'hagi aprovat el decret publicat, probablement serà com podem treure alguna conclusió en aquest sentit. Gràcies, senyor Longo. Vostès no, entenc per tant que s'aprova per unanimitat, d'acord? Passaríem a la Comissió Informativa de Serveis Territorials. Hi ha una verificació. El primer punt seria la verificació del text refós de la modificació puntual de canvi de qualificació de la zona de la carretera de Figueres. Senyor secretari, la proposta d'acord?
Es proposa verificar el text refós de la modificació eventual del text refós del Pla General d'Ordenació Urbana pel canvi de qualificació urbanística de la zona de la carretera de Figueres, presentat pel senyor Josep Juncà Tresserres en representació de Triops SL, en data 7 de gener de 2019, d'acord amb l'informe tècnic emès per l'arquitecte municipal obrant l'expedient. Gràcies, senyor secretari. Senyor Tubert. Gràcies. Bona nit a tothom. Senzillament és aprovar el text refós que va demanar la Comissió d'Urbanisme per passar a acceptar la modificació puntual de l'àmbit. Van fer repetir l'estudi econòmic i van canviar alguna tipologia dels usos. Antigament es feia donant la modificació directament condicionada amb el que ells demanaven, i ara últimament el que es demana és fer un text refós, que passi per ple, s'aprovi i després s'acaba aprovant el que és la modificació. Gràcies. Gràcies, Eduard. Alguna consideració, senyor Lengo? Si nosaltres ens abstindrem, tal com vam fer amb l'aprovació inicial, bàsicament perquè, repeteixo, que a nosaltres ens genera un seguit de dubtes, no només l'espai, sinó tot el que comporta en l'entorn, sobretot amb el tema de mobilitat. Entenem que aquesta peça s'ha de desenvolupar paral·lelament amb la peça urbanística superior, és a dir, diguéssim, amb la rotonda d'entrada a la ciutat i els voltants, per millorar el tema de la mobilitat i l'entrada a la nostra ciutat. També ens ha constat que hi ha alguns veïns preocupats, doncs, de l'ús que se'n farà. Quan es desenvolupi, això s'acabarà, doncs, de resoldre les alçades, la diferència entre un habitatge i l'altre, i per tant nosaltres ens abstindrem de moment. Gràcies, senyor Lengo. Vostès? Sí, nosaltres només explicar el sentit del nostre vot. Tal com vam fer l'abril i el juny, ens abstenim per ser coherents amb el que vam votar en aquell moment. Res més. Gràcies, senyora Pazos. Vostès, alguna consideració? Sí, hola, bona Cros. Nit. Nosaltres votarem que sí, tal com hem fet en les altres votes aprovacions, però sí que voldríem fer algunes consideracions. Votarem que sí perquè pensem que és positiu per la ciutat tenir una activitat comercial aquí, en aquesta zona, que pot beneficiar a molts veïns, però sí que és veritat, i tal com ha dit el senyor Luengo, hi ha alguns veïns que bé d'aquestes illes que estan preocupats, i en aquest sentit voldria dir dues coses. Una, que hauria estat bé que se'ls informés puntualment i de manera directa i personalitzada, no només a través dels documents oficials, perquè bueno, és una modificació important en les parcel·les contigües als seus habitatges, i d'altra banda, llavors, quan ara sí que el que aprovem, el text refós, és sobre la modificació del tipus de la qualificació urbanística, però quan es faci el projecte d'edificació estaria bé, doncs, tenir-los en compte també els veïns i fer una proposta una mica de consens pel que fa a volumetries i alçades. I després també comentar que els paràmetres reguladors, clar, han canviat de l'S33 a l'S2, i de l'S33 a l'S5, perdó, i era per saber si hi hauria alguna contrapartida, alguna cessió, perquè algunes coses han augmentat, i llavors bueno, s'ha de a veure si s'ha estudiat aquesta possibilitat. Bé, en tot cas, jo voldria deixar clara dues coses, contestant també el que deia el senyor Lengo, però bàsicament a vostès, i és que hi ha dues maneres que a vegades té la Comissió d'Urbanisme de resoldre els temes, és a dir, s'aprova, si se suspèn, se suspèn. Si s'aprova, a vegades es diu, s'aprova amb aquests condicionants i es publica, i llavors, si hi ha una edificació futura que no aprovem avui, el que es fa és haver de complir els paràmetres quan es fa el projecte d'edificació, o l'altre, que és més costosa en el temps, que és aquesta, de dir, escolti, demanem un text refós sobre aquestes petites coses i després, quan ens portin el text refós, senzillament passa per la comissió i diu aprovat i publicar. Bé, a vegades es fan servir les dues maneres, fer un text refós i llavors, quan arriba el text refós, es verifica si el text refós el que contempla és el que precisament ells han fet d'observacions. I l'altra manera era que et deixen a l'Ajuntament que digui, escolta, aprovat amb aquestes condicions, i tu, quan hi hagi un projecte d'edificabilitat, tens que aplicar aquestes condicions, aquestes observacions que ha posat la pròpia comissió. En aquest cas és el primer,
que és de fer-ho amb un text reforç. Nosaltres a l'Ajuntament de Banyoles hem tingut decisions de la Comissió d'Urbanisme en què s'han aprovat amb condicionants o que s'han aprovat també amb un text reforç i saben quan hem de fer-ho. Això una. Dos, vostè ha dit l'activitat comercial. No, aquí no estem fent això avui. El que estem passant és de xalets aïllats a serveis generals. Això és el que estem fent. Sí. No. Jo la contesto a vostè. Vostè m'ha dit, passem de xalets aïllats a una activitat comercial. No, diu, quan s'hi faci una activitat comercial. Jo dic, no, avui no estem fent això. Llavors vostè ho ha modificat en un sentit de dir, quan un dia que es faci una construcció seria bo parlar amb els veïns, d'acord. Però si aquest alcalde és el que els deien els veïns des del primer dia. De dir, escolti, quan aquest ajuntament entri un projecte d'edificar qualsevol cosa dintre els serveis generals en aquest àmbit, no donarem la llicència sense haver-ne parlat amb els veïns. Això és el que tant els regidors com jo mateix, en els tres veïns més preocupats, que són els de sobre, per dir-ho d'una manera, doncs hi hem parlat. Per tant, això està fet. Però avui no aprovem cap activitat comercial. Aprovem que passa de xalets aïllats a serveis generals. I dintre dels serveis generals l'activitat comercial hi està permesa, com d'altres. I a partir d'aquí, quan hi hagi un projecte de construcció, veurem doncs, el que passa. Per tant, ho tindrem en compte, tal com vostè ha dit, i també responguent al senyor Luengel que vostè deia en aquell moment. Per tant, entenc que passa amb 14 vots a favor, no?, i 3 abstencions i cap vot en contra, que és el que s'ha comentat. D'acord? Moltes gràcies. El següent punt seria l'aprovació inicial del projecte de recuperació i rehabilitació del tercer tram del Rec Major entre els carrers Jaume Botinyà i els carrers Blanquers. Senyor secretari, després el senyor Tubert. Vinga. Es proposa concretament aprovar inicialment el projecte de recuperació i rehabilitació del tercer tram del Rec Major entre el carrer Jaume Botinyà i el carrer Blanquers amb un pressupost total de 417.478,41 € IVA inclòs. En segon lloc, disposar la submissió del projecte esmentat a informació pública per un període de 30 dies a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci corresponent al BOB i el toler anuncis de la Casa Consistorial. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyor Tubert. Gràcies. Portem a l'aprovació del ple la finalització del que és la recuperació i per la ciutat i del darrer tram del Rec Major, o, tal com ha dit, el que va des del... El que es pot arreglar ara mateix, l'altre ja queda soterrat i difícilment hi podríem actuar. El projecte seguirà la tipologia del projecte ja fet en la primera i la segona fase i l'aprovem per ple perquè el projecte està acabat, està finalitzat, però encara no compta amb dotació econòmica i per tant l'aprovació és per ple. Gràcies. Senyor Luengel? Sí, nosaltres farem la mateixa pregunta que vam fer a les comissions informatives, tot i que votarem a favor, i preguntem a canvi de què. Li contesto fàcil. Res. Perquè, clar, perdoni, tampoc entenc. Aquí provem un projecte. És que jo li contesto fàcil i si vol ho deixem aquí. Però com que ningú entendrà res del que hem dit ara i només ho entendrem vostè i jo i segurament que els regidors, i encara no sé si de tots els que no estaven a la comissió, no per això, perquè no estaven a la comissió, en el sentit. Aquí estem provant un projecte de refer un espai de la ciutat i el que hem d'estar d'acord és si provem. A canvi no, a canvi de que nosaltres quan aquest projecte es liciti, l'Ajuntament haurà de pagar el contractista que l'executi el que val. Si vostè es refereix, ja puntualitzo jo, perquè ho aclarim. Si vostè es refereix a dir, una part d'aquest espai està fet en un lloc en què Juncar Immobles ha fet una donació a l'Ajuntament, que no és l'objecte del que fem ara, i per això m'imagino que vostè l'aprova. I vostè diu, aquell espai que el va donar Juncar Immobles a canvi de què és? De res. Ara sí que li contesto, de res. Però perquè la gent sàpiga per què dic de res. Aquí sí que estem aprovant un projecte de continuïtat, com ha dit el senyor Tubert, de l'espai del Rec Major des de la muralla fins al carrer Blanquers, que mantingui tota aquesta
mantingui tot el concepte de dalt a baix, si m'ho permeten dir-ho així, i aquí sí que és un projecte que, com diu el senyor Tobert, s'ha de fer dues coses. Si no està en el pressupost s'ha d'aprovar per ple, si no esperar que hi hagi una partida pressupostària i aprovar-lo per decret o per junta de govern. Bé, escolta, ens ha semblat que tenir-lo per ple no costa. I a més visualitzem de que, i m'ha permès aclarir-ho, si m'ho permet, que en aquest espai el que ja és propietat de l'Ajuntament, ara ja són tots propietat de l'Ajuntament, però el que era propietat de l'Ajuntament i el que no era, doncs que es pugui visualitzar l'arranjament en aquest espai. Res més que això, però a canvi li ben assegurat de res. I jo també vull puntualitzar que és la mateixa resposta que es va fent a la comissió informativa i per tant que avui queda consta en acte i per tant quedem tots tranquils, la gent sap del que parlem i per tant per això votarem el projecte d'urbanització i de millora d'aquest espai. A la comissió informativa també hi ha acte i per tant també cada constància que jo vaig dir que res, però en tot cas si li contestava de res i no aclaria res més la gent tampoc hi ha entès absolutament res. Gràcies, senyora Pazos. Bé. Ja puc parlar? D'acord. El projecte nosaltres no el veiem malament, però ens sorprèn que es plantegi arranjar o la continuïtat del rec major sense tenir un pla de recs aprovat i tenir-lo en stand-by, perquè no el tenim aprovat. I també ens hem preguntat una altra cosa, si és que s'ha informat als veïns i se'ls ha presentat el projecte, si ells l'han pogut veure, i res més, el nostre vot serà d'abstenció per aquests dos temes, sobretot pel tema del pla de recs, perquè no acabem d'entendre com és que anem arreglant el rec sense tenir el pla de recs aprovat i ens preocupa una mica. Miri, dos coses. Primer, o tres, primer celebro que els agradi, no? És important, doncs, això, i per tant, li agraeixo profundament. Dos, i el mèrit és tècnic, eh? I en tot cas és així. Dos, nosaltres hem dit que continuàvem l'arranjament d'un espai que ja s'havia començat a arreglar des de la muralla, fins al carrer Torres i Baixes, Torres i Baixes fins a Pare Claret, no? Ho dic, no, Pare Botinyà, i Jaume Botinyà, i després del Jaume Botinyà fins al carrer Blanquers. Pensem que aquest espai era la continuïtat d'un arranjament. Tinguem pla de recs o no, que el tenim en una fase inicial i falta la definitiva, el que sí que és cert i que no poden tardar a entregar-lo, però tot això doncs, el senyor Monet també ha tingut una petita contratemps de salut i que per tant això s'ha retrasat una mica, el que sí no ens eximeix és que si hem fet l'arranjament del primer tram, acabar el carrer el Rec Major fins al carrer Blanquers, que és on està, la continuïtat d'aquest espai ens sembla que dignificar un espai més menys degradat en aquest sentit, home, doncs, com s'ha fet en els dos primers trams, fer el tercer i acabar aquest espai del Rec Major, ens sembla. Fixi's que sense pla de recs o pla de recs s'ha fet la plaça Major, s'ha fet la plaça dels estudis, la plaça del teatre, no només d'ara, d'aquests últims anys, no? Sinó de molts anys enllà, doncs que s'ha anat fent arreglant els recs. I això no ha afectat en res el pla de recs, al contrari. Jo penso que la dignificació dels recs a Banyoles en el llarg d'aquests últims anys, en pla de recs o sense, doncs sempre ha estat important i ha millorat els recs de la nostra ciutat i els espais de la nostra ciutat. Bé, bona nit a tothom. Bé, el nostre grup, evidentment, votarà favorablement aquesta acció, aquest projecte, perquè, bé, d'alguna manera, el nostre grup, quan estava governant, doncs, va ser el que va iniciar a partir de la muralla, doncs, la recuperació doncs, de tot el tram del Rec Major, i per tant celebrem que s'hagi anat recuperant i que hàgim arribat fins a aquesta licitació. Bé, d'altra banda, també creiem que hi ha una continuïtat de projectes, que hi ha un nexe comú i que en aquest cas ens sembla valuós perquè crea una certa uniformitat, cosa que no vol dir que en altres llocs s'ha de fer diferent, però que en aquest cas ens sembla vàlid doncs, que hi hagi una continuïtat doncs, de projecte, de disseny, de manera de veure-ho. Bé, en tot cas, ens sembla que els recs i la recuperació dels recs i dignificar-los d'aquesta manera posa en valor aquest patrimoni que té la ciutat
de l'aigua, que sempre hi hem apostat i que, per tant, tot el que sigui en aquesta direcció ens sembla positiu, ens sembla valuós i ens sembla, a més, que cal continuar-ho en altres zones i en altres àmbits. Bé, gràcies, senyor Masgrau. Efectivament, nosaltres, com vàrem arribar al govern d'aquesta ciutat, totes aquelles qüestions que del barri antic i els recs que es havien començat a fer, si semblava que la continuïtat del mateix era ideal. No? El carrer Muralla el van començar nosaltres, en tot cas vostès van començar altres, però el carrer Muralla ja dic que l'havien començat nosaltres, però que en tot cas aquesta continuïtat del primer del carrer Muralla fins al carrer Torres i Baixes, això van fer una... però vostès, evidentment, el govern d'Esquerra Republicana en el seu moment també havia fet d'altres, la qual cosa ens semblava que aquesta continuïtat, i a més ens sembla que ha de continuar i ho celebro que sigui així. Per tant, entenc que no hi ha cap vot en contra, hi ha 15 vots a favor i 2 abstencions i per tant quedaria aprovat aquest projecte, que tant punt puguem tenir disponibilitat econòmica el tiraríem endavant. I quedaríem amb un altre punt, que seria l'aprovació inicial del pla d'accessibilitat de la via pública. Senyor secretari, les propostes d'acord, senyor Tubert, explicació. En primer lloc, es proposa aprovar inicialment el pla d'accessibilitat a la via pública, redactat per l'arquitecte Maria Mercè Coromines Noguera, amb un pressupost total d'execució material de 1.429.175,85 €. Segon, disposar la submissió del projecte esmentat d'informació pública amb audiència als interessats per un termini de 30 dies per presentar reclamacions i suggeriments mitjançant un anunci al Butlletí Oficial de la província, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i a un dels mitjans de comunicació escrita diària en el tauler d'anuncis i en el tauler d'anuncis de la corporació. Així mateix s'ha de publicar en el portal de transparència. Moltes gràcies, senyor Tubert. Gràcies. El que portem a aprovació, de fet, és la revisió dels diferents plans d'accessibilitat que existien a la casa. I davant l'obligació també de portar-lo a aprovació de ple, doncs es va considerar oportú encarregar tot un gran projecte de revisió dels plans d'accessibilitat, sobretot per la gent amb mobilitat reduïda, però també amb altres tipus de minusvalies. De fet, aquest pla, a part d'ajudar la gent amb mobilitat reduïda, acaba ajudant a la majoria d'habitants de Banyoles, perquè tant la gent que va amb cotxet, la gent que va amb bicicleta, o la gent que, qualsevol de nosaltres, que pot partir algun accident, doncs això t'ajudarà a poder-te moure amb molta més comoditat en tot el municipi. El pla s'ha treballat partint de... Bé, ha de marcar uns eixos de prioritat, s'ha considerat prioritari començar a partir del que és el centre de Banyoles, el barri vell, i a partir d'aquí es va expandint al llarg de tot el municipi. Dintre de totes les zones d'actuació també es marca una prioritat d'actuacions a fer en cada zona. No? Zones que estan en vermell, cada zona té una fitxa detallada, les zones que estan en vermell són les que exigeixen una actuació més ràpida, les zones que estan doncs, en taronja o en groc doncs, són zones o actuacions que no requereixen aquesta immediatesa. I després el pla contempla també un cost econòmic, un cost elevat, però que s'ha d'anar fent al llarg dels anys amb l'obligació de considerar doncs, quines partides s'hi desenvolupen o s'hi destinen cada any en els pressupostos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Luengo. Sí, nosaltres votarem a favor, tot i que fem una crítica perquè tots els plans d'aquesta casa haurien de tenir sempre un calendari d'execució o un calendari de priorització. És a dir, quines són les mesures prioritàries que ha de fer aquest pla d'accessibilitat. I això no ho hem trobat. I per tant votarem a favor perquè s'ha de tenir, perquè detecta molt bé doncs, les necessitats d'accessibilitat en molts nivells que té aquesta ciutat, les manques que té, però ens faltava això, un mapa, un calendari de priorització o d'execució de totes aquestes obres. Alguna qüestió? Bé, nosaltres celebrem per un costat que hi hagi aquest pla d'accessibilitat, però creiem que se'ns podria haver presentat amb més temps, perquè ens ha costat, hem tingut dificultats per estudiar-lo bé, però tot i així hi hem detectat mancances. Nosaltres, per exemple, una de les quals creiem que s'ha de repensar el tema d'accessibilitat en tots els països catalans, de la que parla el pla d'accessibilitat de l'Avinguda de Països Catalans, i per tant, com que nosaltres volem al·legar en aquest pla d'accessibilitat, ens abstindrem per poder fer les aportacions que, si ho haguéssim treballat amb temps, potser no hauríem de fer.
Bé, val a dir que evidentment haurem de fer dues coses, la priorització que deia el senyor Luengo, que l'haurem de prioritzar, i per tant parlar de la priorització també no és... podem parlar-ne com vulguin, vull dir que en tot cas el primer l'hem d'aprovar inicialment, l'hem d'aprovar definitivament i després en tot cas començar a fer les accions, algunes de les quals ja s'han començat a fer, perquè cada acció que hem fet, vull dir que vostès hauran pogut comprovar, que, per exemple, vinc a la Farga, pràcticament estan fetes, no? I s'han fet recentment fent aquest camí escolar de l'escola Camins, no? Bé, però si hi ha alguna qüestió més en aquest sentit, evidentment per parlar-ne, senyora Pazos, entre la inicial i la definitiva no hi ha cap mena de problema, el senyor Tubert a la seva disposició, D'acord. D'acord, gràcies. No, més enllà de les al·legacions, no, més enllà de les al·legacions, és a dir, més enllà de les al·legacions, parlar-ne per arribar a l'acord que sigui possible, doncs endavant, Evidentment, sense treure de que vostès tenen el dret de presentar les al·legacions que creguin oportú, per descomptat. Senyora Masgrau. Bé, nosaltres hi votarem a favor i ens sumem també en aquesta idea, doncs, de fer una valoració i fer uns criteris d'actuació, doncs, més menys immediats segons l'urgència. Molt bé, moltes gràcies. Entenc, per tant, que han dit vostès que s'abstenien, hi ha dues abstencions i 15 vots a favor i quedaria aprovat aquest, inicialment, aquest pla d'accessibilitat, d'acord? Assumptes sobrevinguts, entenc, senyor secretari, que no n'hi ha cap. I passaríem al control dels òrgans de la corporació, precs, preguntes i mocions. Hi ha una moció del grup municipal de la CUP, entenc que és, de rebuig a l'operació contra l'independentisme i les detencions del 16 de gener del 2019. Senyora Pazos, si vostè... Ah, senyor secretari, si vol llegir les propostes d'acord, i després, en tot cas, el senyor... Però les propostes d'acord són les mateixes que es van entrar o hi ha alguna modificació? No, entenc que les propostes d'acord són les mateixes, que s'ha modificat el tema del preàmbul i de la introducció, la motivació. Sí? Per tant, com que li dic que llegeixi les propostes d'acord, quedarien iguals. Gràcies, senyor secretari. Es proposa, en primer lloc, mostrar suport a les persones investigades i fer una crida a totes les forces polítiques i sindicals, a totes les entitats i tot el teixit associatiu del país, a prendre partit i plantar cara a una nova vulneració de drets civils, polítics i socials. En segon lloc, exigir al govern espanyol i als seus representants del territori que doni explicacions per les detencions i la forma com s'han produït. En tercer lloc, exigir responsabilitats als responsables polítics i policíacs d'aquesta operació que només fa que augmentar l'alarma social i confirmar la judicialització de la política i el tancament en banda a solucions polítiques i democràtiques que responguin a la greu crisi política, social i econòmica i donant ales des de les institucions a les propostes i els posicionaments de l'extrema dreta. En quart lloc, exigir al govern espanyol la retirada de la denúncia interposada per ADIF pels talls de les vies del TAP el 1 d'octubre de 2018 i donar suport a la recollida de signatures iniciada per els i les estudiants. Cinquè lloc, mostrar el nostre suport a la caputxinada de la Universitat de Girona i en sisè lloc, traslladar al govern de l'Estat espanyol el contingut d'aquesta moció i a les delegacions del mateix a Catalunya i a Girona. Gràcies, senyor secretari. Senyor Casavall. Sí, el nostre grup volia comentar que entenem que es votarà favorablement aquesta moció, que és el que en junta de portaveus ens havia comentat, i estem molt satisfetes de veure que en el cas que això sigui ens mostrem ferms i decidits contra aquesta nova agressió que hem rebut. En aquest cas va ser contra càrrecs electes i activistes que entenem que van ser detinguts només perquè lluiten i vetllen pels nostres drets i llibertats en una operació parapolicial que, com es cita en els acords, continua amb una acció que és la caputxinada UDG, entenent que aquesta operació encara no ha acabat. Unes detencions que van ser de forma il·legal i que busquen només atemorir-nos i que entenem que el fet que aquest ple es mostri ferm i no s'atemoreixi no aconsegueixen l'objectiu que perseguien. Entenem que votar i portar aquesta moció és una manera de recollir el clam popular que demana una actitud valenta i decidida contra aquesta gran repressió que ens està sotmetent l'Estat espanyol i que només amb aquesta actitud de fermesa podrem continuar i aconseguir els nostres objectius com a poble, que en definitiva no és cap que tothom en aquest nostre país sigui lliure de viure amb les seves idees i que sigui del partit que sigui no visqui amb el risc o amb la por de ser detingut només
per la seva acció política. Gràcies, senyor Casadevall. Alguna consideració, senyor Luengo? No, vostès tampoc. Vostès tampoc. Per tant, entenem que s'aprova unanimitat. Sí, doncs queda aprovada per unanimitat aquesta moció. Entrem a l'apartat de precs, preguntes i mocions, ja no. Senyor Luengo. Sí, tres preguntes. Una és referent a que en aquests últims dies hem pogut veure a la premsa com els bombers s'estan queixant doncs, de manca d'efectius, de material, etc. Sabem que no és una responsabilitat d'aquest doncs, ajuntament de subministrar el material o controlar les hores dels bombers, però sí que ens agradaria saber en quina situació està de cobertura la ciutat de Banyoles, ja que en diferents parcs de bombers de les comarques gironines han tancat diferents dies per falta d'efectius. En segon lloc, i també relacionat amb tema de bombers, a principis d'any vam veure com desafortunadament hi havia un greu accident a Badalona on es cremava una casa per culpa d'un comptador que estava enxufat il·legalment. Ens agradaria saber si l'Ajuntament està revisant els comptadors i si té constància d'algun cas d'aquests i què es fa des de l'Ajuntament per la vigilància i perquè no succeeixin fets com aquests. I per últim, fa poc allargàvem la concessió de la barca una mica més, sabíem que hi hauria d'haver-hi una nova concessió per l'ús de la barca a la Tirona, sabíem que també hi havia d'haver-hi una revisió de la barca a la Tirona, però des d'aquell ple no sabem absolutament res i per tant els hi preguntem què passa amb la barca a la Tirona i en quina situació estem. Bé, tres coses que vostè ha preguntat. En aquesta alcaldia i en aquest ajuntament no ha arribat per part del parc de bombers de la nostra ciutat cap queixa en aquest sentit, ni de manca d'efectius. Pensem que hi ha una plantilla bastant consolidada i que tampoc ens ha arribat cap manca de material, etc., que això que permetés que s'hagués de tancar el parc. No en consta ni cap tancament del parc, ni per part del mateix parc de bombers, ni per part del Departament d'Interior, que és el que li pertoca aquesta qüestió. Jo les notícies que tinc els dic, però si no en tinc, també tinc que dir que no en tinc. I ni s'ha hagut de tancar el parc, ni en consta que hi hagi aquesta mancança de material. O almenys no en consta ni per part dels bombers ni per part del Departament d'Interior. El senyor Congost li contestarà el tema d'aquest fet de bombers i en el tema de la barca nosaltres hem vàrem allargar perquè nosaltres hem de fer el concurs i en base a això ens cal un informe. La barca, les revisions de la barca es va treure de l'estany fa un any aproximadament per fer la revisió que tocava. S'han fet les reparacions i tenim les reparacions o millores que s'hagin hagut de fer amb la barca, tenim la relació d'aquestes mateixes. El que passa que sí que és veritat que abans de fer una concessió nosaltres necessitem un informe que està contractat d'un enginyer naval i en base després d'aquest informe nosaltres farem el concurs oportú, però no fem el concurs no perquè la barca estigui en mal estat o en bon estat, no, la barca es va treure com tocava, es va aixecar, es va treure, es va fer la revisió, es va tornar a posar l'aigua, per tant tots aquests temes d'aquests requisits això s'han anat fent i s'han anat complint i també doncs, totes les millores i reparacions que s'hagin pogut fer per part del senyor secretari de l'Esté, ja ha passat per part de qui té la concessió en aquests moments i està a la seva disposició si ho vol veure. D'acord? Senyor Congost. Sí, bé, bona nit. Referent doncs, a la pregunta que feia, els fets de Badalona són uns fets desagradables i que en aquest cas doncs, van passar a Badalona, però és evident que podien haver passat a molts altres llocs doncs, del nostre país. Aquí a Banyoles nosaltres no fem per defecte inspeccions d'aquestes característiques. Sí que és veritat doncs, que en alguns llocs de la ciutat tenim alguna problemàtica en relació a aquests fets. El que sí que fem és que, evidentment, el lloc on ho detectem, fem la tramitació corresponent comunicant-ho a l'empresa i a la família. Nosaltres, doncs, en alguns barris
d'aquí a la ciutat i sense entrar-hi en detall, inspeccions que s'han fet per altres qüestions s'ha detectat i llavors s'ha comunicat doncs, a l'empresa corresponent i a la família doncs, que evidentment es procedeixi a fer doncs, el canvi que toca. No només amb els tècnics de la casa que ho han descobert, sinó també empreses que treballen doncs, a la ciutat, tant amb les dos de llum com també Aigües de Banyoles que ho ha detectat i ens ho ha comunicat, doncs evidentment nosaltres llavors fem el que toca i fem el que hem de fer. Inspeccions per defecte no en fem. D'acord? Vostès? Ah, perdó. Perdó. El dels comptadors, el de les inspeccions és, bueno, és preocupant a la mesura que bueno, també tenim els dispositius que tenim a l'Ajuntament i el personal que tenim. Però bueno, hauríem de fer un esforç d'alguna manera, potser no ens cal només a nosaltres, la Generalitat, potser també hauria de fer un cop de cap de veure com millorar i revisar el tema dels comptadors. I amb el tema de la barca, hi haurà un informe, hi haurà un concurs, quan, com, és que clar, vostès tendeixen amb la barca, no sé com ho fan sempre, però a l'últim minut, a l'última hora, i aprovin-ho de pressa i corregents. I per tant, com que ja els veiem, i a més, vostès tenen un comptador a maig, doncs deixin pensar malament i digui'ns quan faran l'informe i quan faran el concurs. Jo no sóc enginyer naval, i per tant, com que no sóc enginyer naval, no faré cap informe, i quan tinguem l'informe de l'enginyer naval es farà. Sàpiga que aquí s'ha fet una pròrroga fins a la resolució del concurs i s'ha de redactar un plec de clàusules, que ja hi estem treballant, però que li volia dir-li que la barca s'ha fet un sol concurs, no sé si de pressa o corrents, però només n'hem fet un, no n'hem fet més, i per tant no haurem de fer un altre quan toqui i qui li toqui i com li toqui, eh? Però que en tot cas aquí, doncs, per part del Sabestén, s'ha demanat un informe d'un enginyer naval. Quan tinguem aquest informe, efectivament, després farem el concurs oportú que toqui i en estaran degudament informats. I el comptador de maig no treu res de la barca, és a dir, ni abans ni després, és a dir, esclar, al final... Miri, encara que anéssim molt de pressa, probablement aquest comptador seria difícil, no? Per tant, escolti, les coses s'han de fer amb naturalitat. Senyora Pazos. Sí, bé. Insistim novament perquè el nostre grup creu que hi ha pocs aparcaments de bicicleta en aquesta ciutat i sobretot en el casc antic. I la plaça Major és un clar exemple. Estem tips de veure com la gent aparca en els arbres, lliga les bicicletes als arbres, fins tot el Catalan Power. Llavors, li demanem al regidor de Mobilitat i Via Pública que, sisplau, trobi solució d'una vegada aquesta problemàtica, perquè creiem que hi ha molta gent que va en bicicleta, creiem que és un mitjà que utilitza la gent de Banyoles i que s'ha de potenciar i, per tant, creiem que és un deure de l'Ajuntament poder solucionar el problema. Senyor Costabella. Senyor alcalde. Bé, senyora Pazos, miri, jo li tinc que dir una cosa. De parc de bicicletes a la plaça Major hi ha posats tots els que hi queben. Però hem de pensar que a la plaça Major hi fem una cosa que se'n diu mercat, que és el dimecres, i evidentment que els de parc de bicicletes fan nosa segons a quins llocs. Després tenim també una virtut o una costum que agrada igual que el cotxe és aparcar normalment a davant. I ens hem de buscar que segons on anem, caminem una mica i no podem tenir la bicicleta, doncs tothom que va amb música davant de la porta de la Terra, per exemple. Evidentment que això és impossible. D'aparcaments de bicicletes en tenim a el que és la part del casal d'avis, de darrere a Servites, en tenim en diferents llocs de Banyoles, en tenim a la plaça Sant Pere, en tenim molts, en tenim a la plaça Perpinyà, en tenim als Torers, en tenim en diferents llocs. Llavors, doncs, clar, el que no podem fer és tenir-los tots a la plaça Major perquè no hi podrem fer el mercat. I jo cada vegada que vostès ho han dit, he mirat amb els tècnics d'ubicar-ne el màxim que hem pogut i realment no n'hi caben més. A partir d'aquí, si volem tenir terrasses i mercat a la plaça, o bé posem aparcabicis al mig de la plaça i així s'aparcarà tothom, o ens acostumem a caminar una mica i aparcar la bicicleta en diferents llocs. És així. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies. Sí. Sí, bé, és que els altres aparcaments de bicicletes també estan plens, els que vostè ha parlat. Si parlem de la plaça Sant Pere, hi ha dos aparcaments de bicicletes i normalment estan plens,
bàsicament ho sé perquè tenim el local allà, no? I ho sabem. Si parlem dels torers, també estan plens. No ho sé, es pot buscar no, solucions, hi ha solucions. Es pot buscar aparcament de bicicletes mòbils. Simplement demanem que, sisplau, es miri com es pot fer. Res més. Bé, tornarem a buscar-ne més en diferents llocs, però li parteixo que a la plaça Major segur que no n'hi haurà més. No pateixi que n'hi haurà més, vull dir, no vindrà de fer d'uns d'aquestes per aparcar bicicletes. Gràcies a Déu en tenim existència i en podem col·locar. Jo li prometo doncs, que en posarem més, el que passa que a la plaça Major no n'hi caben més. Gràcies. Bé, a la plaça o al costat de la plaça, però sí que faran anàlisis. De fet, és veritat, aquí, a la placeta de Sant Pere, i aquí de l'Ajuntament normalment no sol ser mai ple. Tant el d'aquí com el d'aquí, en tenim a banda i banda. És cert que no podem posar-ho tota la plaça Major, com deia el senyor Costabella, i és cert que al voltant i al costat, doncs sí, n'hi ha el doctor Rovira, n'hi ha diferents espais i diferents llocs que puguem posar-ne. Però escolti, ens ho mirarem i si n'hi podem posar-ne més, amb molt de gust. Vostès tenen alguna qüestió? Sí. Val a dir-los primer, si em permeten, que la senyora Susana Cros ens va preguntar i que ens havia preguntat el senyor Carreras, em sembla, més d'una ocasió, el retirar aquests 15 o 16 centímetres la valla de carrer Servites, que no vaig mal equivocat, això deu estar fet, no sé, era una mica obsessió, que m'ho havia preguntat diverses vegades. Sí, està fet un any després que ho demanéssim, Bueno, sí, ja ho hem observat. Segurament que estarà fet i després s'haurà d'aixecar i tornar a treure perquè em sembla que aviat hi faran alguna obra, però com que era un tema que vostè li portava una mica certa obsessió, doncs sàpiga que està fet. Moltes gràcies. I també el senyor Carreras dir-li que ens havia demanat alguna cosa del mirador i que en aquest cas en el pressupost d'enguany, jo recordo que li havia contestat que en el pressupost d'enguany sí que el tema de poder fer una brigada que netegi tot el tema del mirador, ara que està resolt parlant aquest dia amb el Miquel Campos com a tècnic del Consorci de l'Estany, doncs precisament això ja li destinaran ben aviat, d'acord? Sí, això també ve del 2015. Sí, molt bé. Sí, però senyora Cros, ara puntualitzarem. Ara puntualitzarem perquè vostè sembla que aquí vulgui dir, escolti, del 2015 vostès al cap de 3 anys ho faran. No, no, jo li vull recordar que fins fa poc mesos la propietat no havia signat a favor de l'Ajuntament i del Consorci de l'Estany el poder fer aquesta neteja. Ara que tenim signada davant de notari o fet el conveni pertinent amb aquesta propietat, que recordaré, ni és banyolina ni és catalana perquè viuen més enllà, doncs sí que ara ho podem fer-ho. I això ho podem fer-ho no des de fa 3 anys, sinó que ho podem fer-ho des de fa 3 mesos. Senyora Masgrau. Bé. Més qüestions. A veure, una és referent a les informacions que van sortir últimament doncs, de que es havia fet una comptabilització de daus a l'Estany i hi ha doncs, un increment dels gavians i també doncs, bueno, algunes manifestacions per part dels qui porten els falcons, que potser no és massa efectiu i que és dissuasori durant molt poca estona, però que tornen. Bé, jo crec que la pregunta és a veure què es pensa fer davant d'aquest increment i doncs, l'altre dia, precisament, com donant vols per l'Estany, hi havia gent que estava donant pa en els gavians, vull dir que ara primer eren les oques però i no portaven mai nada ni res, vull dir, els vaig avisar, cosa que a vegades és perillós, però vaig fer-ho perquè això, i vaig dir, és que a més està prohibit, a part de que no és bo per ningú, està prohibit. On t'ho diu que està prohibit? I clar, vaig anar mirant amunt i avall, no vaig veure cap cartell, després quan ja vaig fer 400 metres o 500 en vaig trobar un. Bé, potser caldria posar-ho amb molta més èmfasi, aquesta prohibició, i d'altra banda, doncs, no sé, ja ho sé que el pa no crec que incrementi el nombre amb un nombre, bueno, no és l'element bàsic i fonamental, però sí que incrementa el problema. Per tant, a veure què es pensa fer o què pensem fer entre tots doncs, per intentar controlar aquesta plaga. I una altra qüestió.
A veure, sobre la cavalcada dels Reis. A veure, abans que tot, doncs, felicitacions a tots els que van participar-hi, perquè va ser un acte molt bonic, amb molt d'entusiasme per part dels participants, molt efectiu, etc. Però, a part de totes aquestes qüestions, diguem, de positives, jo crec que hauríem d'anar, doncs, al fons de la qüestió. I és un acte, una festa, que sobretot és per als més menuts, o sigui, pels nanos d'un, doncs, any i mig, dos, fins a 6-7, com a màxim 8. I què passa? Que la festa s'allargassa excessivament i, d'altra banda, no es compleixen els terminis. A quarts de 6 ja hi havia una jantada enorme, doncs, allà. Els primers que van arribar tard van ser els patges, els petits confonen perquè sembla que arriben els patges, són els Reis, no són els Reis, són els patges. Al cap de mitja hora van arribar els Reis. Jo crec que s'hauria de replantejar i pensar que és una festa sobretot per aquests més menuts. I els més menuts el dia de Reis han d'anar a dormir aviat. Tot el mapping que es va fer aquí davant de l'Ajuntament, doncs ja pràcticament no quedava ningú perquè hi havia més poca gent, hi havia poca gent. Bueno, relativament, tot és relatiu en aquest món, però hi havia més poca gent que no pas feia unes estones. En tot cas, sí que sempre hi ha gent que diu, doncs només faré l'últim tram, només faré el primer, però jo crec que valdria la pena replantejar-ho, ser més estrictes, doncs, amb els horaris. Si es diu a les 6 arriben els Reis, doncs a les 6 arriben els Reis, i, doncs, mirar de ser més àgils i potser, doncs, no sé, doncs, moltes coses, poder que no, la durada no fos tan llarga, i intervencions, com tant. És una aportació que ens sembla que es pot millorar una festa que jo crec que és una festa d'il·lusió, que es fa molt bé, però que es podria fer millor. Molt bé. No tinc gaire més coses a afegir. És a dir, la festa dels Reis és una festa que queda molt lluïda, certament. Aquest any és cert que es va allargar potser més del compte, i jo crec que en són conscients la gent que organitza i en són conscients tots plegats de que l'allargament d'aquest any ha estat un allargament excessiu. Sobretot en quant a l'arribada, jo sé que van tenir problemes de que si podien sortir o no, perquè va haver un moment que l'Estany estava més complicat que altres espais i van estar inclús tentats de no fer-ho, de no arribar amb una barca. Però sí que és cert que la veritat és que si s'arriba a 6:45, doncs no s'ha de dir que la gent hi sigui a 6:45, si ha de ser a 6:45. Bueno, jo crec que la gent és conscient, tothom és conscient d'això, la gent que organitza, l'Ajuntament i tothom, i per tant aquesta consideració crec que al final, tant punt va acabar la cavalcada, és una de les coses que la mateixa gent que organitza em va comentar, em va dir, escolta, no hem anat bé d'horaris aquest any, per tant jo penso que n'és conscient. El tema de l'Ajuntament, és cert que hi podia haver més gent, però és cert que n'hi havia molta de gent, que ho veia des de dalt, i vostè segurament que des de dalt al balcó visualitzava, doncs, una bona... Vostè i jo teníem allò dels dos balcons per poder-ho comprovar, i n'hi havia molta. És cert que també sí que ha estat una hora més aviat o mitja hora més aviat i podia haver més gent. Això no ens ho treu ningú, que les coses poden ser així. La cavalcada va quedar fantàstica, molt bé, però sí que és cert que va ser una hora de més, una hora de més. I per tant, aquesta qüestió, doncs, és una qüestió que la mateixa gent que l'organitza en el mateix dia ho varen comentar-ho, no? Per tant, jo penso que això se n'ha pres bona nota. I en quant a l'Estany, és cert, vostè i jo ens hi vàrem trobar precisament, no? De que si s'arriba, de fet, si s'hagués arribat més aviat encara era clar, que s'ha clarejat, i això va arribar, es va esperar des que hi havia gent que era clar fins que va arribar els Reis, que ja era fosc, que esclar, aquest impàs d'aquesta mitja hora, 3/4 de més, doncs l'any que ve s'haurà d'acotar potser, doncs, amb l'horari, per tancar més l'horari, no? Això una. Dos, el tema de l'Estany dels Gavians. Havíem arribat, si no recordo malament, i si no el senyor Jordi Bosch em corregirà, a uns 4.000 gavians de cabana, 4.000 o més de 4.000. Aquí es va atacar molt fort amb el tema del falcó i varen anar marxant.
i vàrem anar-ho reduint. És cert que aquest any, i em sembla que jo ja ho he signat, que des de la primavera, tot l'estiu, es torna a incidir en el tema dels falcons, que és els que els nostres tècnics de l'àrea de medi ambient, el senyor Sicres, el Dani Latorre, doncs preveuen i ja hem fet aquesta, crec que hem signat aquest contracte, d'aquesta contractació precisament per poder foragitar aquestes aus, que bàsicament també és cert que es posen aquí en una època més d'hivern i que a l'estiu després se'n van a fer més cap a la costa, però en certa manera nosaltres incidirem i tornarem a incidir en aquest tema. En quant als cartells, és cert, una cosa que vostè diu, podem posar-ne més, però vaja, la gent... jo crec que diu, bueno, escolta, no ho diu, però sí que hauríem de ser una mica conscients i que sabem que, com aquella gent dels coloms, no? Que encara hi ha gent que va comprar blat de moro i els tiren els coloms i després els coloms proliferen i hi ha cases i cases abandonades que coloms i coloms i coloms hi ha, no? Bueno, no sé si hem de posar algun cartell o no, mirem-ho, això no hi ha cap, algun cartell més, però vull dir que a vegades jo també em fa dubtar de que no sé si posarem un cartell més, la gent li deixarà de donar pa o no, perquè a vegades aquestes coses passen. Ara volem posar, ja saben vostès, uns cartells que és la volta a l'estany, un quilòmetre, dos quilòmetres, tres quilòmetres, com un circuit de la mateixa tipologia, perquè la gent sàpiga si ha fet un quilòmetre, n'ha fet dos, n'ha fet tres, això tant la gent que hi va córrer com la gent que va amb bici ens ho ha demanat, que farem la mateixa tipologia perquè això ho faran aquests vinils precisament els del mateix consorci de l'estany amb la mateixa tipologia, això ja estan encarregats, posant aquests, no sé si ja podem posar alguna cosa més que aprofitant això que pogués fer-hi amb aquests cartells. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, s'aixeca la sessió, no sé si per part de públic hi ha res, no? Doncs fins al mes de febrer. Moltes gràcies.